pas a l'Unió Artística Musicat amb l'obra Legacy, d'Òscar Navarro. Solista Alejandro Blasco Alemán, baix la direcció del mestre i director Jerónimo Castelló.
nostre president, Luis Sanjaime Meseguer, ens dirigirà unes paraules. Estimats regidors i regidores, és per a mi un dia molt especial i per la societat, per la UAM. Tenim present així el nostre president provincial de la Federació de Societat Musical, Juan Bocanegra, president comarcal de la Federació de Societats Musicals de la comarca Vall dels Alcalans, Juan Bisbal, la nostra musa, cor d'honor, Laia Climent, músics, socis, amics i amigues. És per a mi un dia de moltes emocions que m'encanten, com no m'encantaren en el moment de veure aquella dona per així dins. Però primer de tot, aquesta reinauguració de saló de concerts, desastrosament apareguda en un mal estat, eixe dia d'una gran inseguretat, sense llum, sense internet, amb una pluja desastrosa, mala informació i veient al dia següent la gent que passava per ací, el desastre que havia, ja començàrem a llevar fang, a llevar aigua, a manejar tots els trastos que estaven possiblement afectats. Més de 600 centímetres d'aigua, cortines, cadires, pianos, parets, aules. Què tinc que contar? Si és que van vindre, ho sàpien tot. Un inesperat desastre. Hem fet ara el més precís. L'escenari, les aules, les parets, les cortines, els asseos, però queda el més gros, que són els desaigües de la terrassa, les plaques solars, que estan molt afectades, els jardins, tota l'estructura dels canals, plaques dels techos, fontaneria, parets dels vàters i el més gros, el mur del riu. Se l'han portat tot, estan pressupostant els tècnics i pareix ser que arriba això a uns 300.000 euros. Però bueno, anirem parlant qui és el que ho pot pagar això, perquè nosaltres no. Nosaltres no, però podem ajudar, sobretot en idees i en moral, molta moral. Tenim molta moral i tenim que tindre la cosa molt bé i per davant. Bé, poquet a poquet anirem fent. Hem dit així en el vídeo, com podran comprendre, que tindrem moltes coses que fer i que ha de sentar i que tornar per a una nova normalitat. Però ara en aquest moment, tocant, com a acompanyant d'aquest gran oboe, Alejandro, el meu cap estava present en coses antigues. Mira per on. Diu, no moltes, perquè el concert no ha sigut per distraure'm molt. El concert té una gran dificultat i felicite el solista, felicite la societat, felicite el director. És un repte grandíssim tocar este concert i este concert d'avui, celebrant el 193 aniversari, que la veritat tinc que dir-ho, podem dir, no sé, antes dient, és que ens dic la mà contem els ensaios, dic, els dic a sobre en dic, crec que ha sigut els altres ensaios els que han tingut que fer ben fets. Però bueno, ahí està el nivell, ahí està la gent, la col·laboració i sobretot aquesta gran professionalitat, Alejandro. Molt bé, te felicite. Però fixa't, tocant, acompanyant aquest oboe, pensava en aquells grans unioneros que si alçaren el cap ara, què dirien? Què dirien si anem a falles i es perdíem en el passo doble?
no podíem arribar mai al trio. Si el mestre dia d'alta baix, altra vegada, si és que arribem al trio es perdem. Com és possible tocar aquestes coses tan grans? Doncs bueno, això sí, és gràcies a aquest nivell, a aquesta voluntat, a aquesta gran professionalitat i sobretot a aquest centre d'estudis, a aquesta escola de música que ha funcionat, que funciona, que va fent a aquesta meravellosa joventut ser dels grans del Montroi. I què creuria dir en aquest moment, si venen aquestes instal·lacions, venim d'un lloc alquilat i a punt de tirar-nos. No se té que oblidar això. A punt de tirar-nos, d'un lloc alquilat i a punt de tirar-nos. I tindre aquestes instal·lacions per a disfrutar tots i totes és meravellós. És meravellós. Estava pensant en aquell Àngel Blasco, quan fem la primera banda junta en la banda de Montroi, en l'escola de música de Montroi, en en Llombai, i fem una cesta i puntos, unes competicions de l'escola una contra l'altra, que guanyàvem, al final guanyàvem tots, però fem treballar, fem estudiar els xiquets, fem de tot, i d'allí va vindre una gran persona que entonces se reunien per a fer la primera federació de bandes de música. La primera federació. Allí acudiren, que recordo jo, en quart de poblet, jo ara tindria 20 anys, ara tinc més, i arribem allí a una casa a les afores de quart de poblet, allí a dinar, i don Antonio Andrés era la persona que va portar tot allò allí, i va vindre un ministre que va ser el que va reorganitzar tot allò, que era aquest ministre va ser un dels que va portar també a l'alcalde de Onda, i entre ells estava allí tots els presidents de les societats grans, Llíria, Cullera, Bunyol, Benaguasil, i no n'hi havia moltes més. I no volia ser ningú president. Bueno, sí que volien ser. El que passa és que no es volien votar, uns altres. Perquè si guanyava Llíria, la Unió de Llíria estaria en contra de la primitiva, o la primitiva estava en contra de la Unió, o Cullera, la Santa Cecília de l'Ateneo, en fi, al final van decidir que fora un president que no fora d'aixes bandes grans, i van decidir en Antonio Andrés. Aquesta persona va vindre el dia eixe que nosaltres vam fer la banda juvenil, la primera banda juvenil de la comunitat. La vam fer així i la vam fer allà. I d'allí, ell s'hi diu, doncs mos heu donat una idea, la federació podia fer una banda federal, claro. I per què no? Mira, si tenia 30 xiquets allí, ja pots iniciar Doncs mireu tot el recorregut que ha fet la federació, tot aquest recorregut per a tindre la sort i la gràcia de que aquesta banda, a l'existir, tenim el nostre director, que va ser el director titular d'aquesta banda sinfònica juvenil de la federació. Doncs bueno, història gran, i nosaltres com a societat estem molt agraïts de la federació, perquè jo volia vendre a parar així. Nosaltres hem portat moltes coses a la federació, però la federació ara s'ha volcat. Eixa presidenta, eixa junta directiva, eixa president comarcal, eixa president provincial, tots en lo solidari, replegant diners per a que les societats no patiren. I encara queda per repartir. I gràcies a aquesta federació nosaltres estem així, perquè si fora pels seguros encara estaríem llevant fang. Per tant, agraït
molt agraïts a la federació. Seguirem col·laborant al màxim, tot el que puguem. Així estem vosaltres per el que faci falta. I l'únic és que nosaltres en tot això podem aportar moltes coses, però necessitem la gran ajuda d'eixa Daniela, presidenta, que jo he vist molts presidents de la federació, però com esta no. La primera dona i la primera presidenta d'una gran categoria que té la federació. Trasladeu-li de la meva part totes les gràcies per tot. Per tant, jo solament dir i agrair la presència de tots vostès i sobretot a seguir, músics, a seguir, que nosaltres tenim molta feina. Gràcies i fins després. En aquesta segona part fem un homenatge a Blanquer, que enguany fa el 20 aniversari de la seva mort. Continuem amb un pas doble creat en 1956, premi del concurs de l'Ajuntament d'Alcoi dedicat a la seva banda, el Cercle Musical d'Apolo, banda primitiva d'Alcoi. Musical Apolo de Amando Blanquer Ponsoda baix la direcció de Jerónimo Castelló.
Entornos. És una obra de bellesa sonora. La seva originalitat radica sobretot en l'equilibrat sentiment de plaer que infundeix la seva especulació sonora. Es tracta d'una composició construïda sobre un llenguatge d'àmplia base tonal, obert a l'idiosincràsia dels instruments de vent. Consta de 3 parts: allegro gracioso, lento, fanfarria i coral. En la primera part apareixen 3 elements temàtics. Esta part és la més estructurada de l'obra. La concepció temàtica, a base de cèl·lules motíviques, li donen un caràcter lúdic, juvenil i alegre, obert a l'espírit d'improvisació. La segona part, lento, està composada sobre un tema líric marcada arrel mediterrània. L'inicia l'oboe i passa per diferents registres. Una segona idea reorda cançons i danses de ronda típiques de llevant espanyol. Una tercera idea, amb elements principals i una xicoteta coda en cànon, constitueix la part central àmpliament desenvolupada. El tercer temps, fanfàrria i corral, presenten 2 temes contrastants. La fanfàrria, a base de notes repetides i alegres, s'apoya en instruments de percussió i el coral té per base una cèlebre melodia mediterrània, Serra de Mariola. Melodia que articulen els instruments de metall tratats a l'estil homòfono. L'obra pretén idealitzar el singular paisatge alicantí amb les seues muntanyes, costes, perfums i una llum radiant. Entornos va ser composada per encàrrec de la Diputació Provincial d'Alacant i està dedicada a l'eminent musicòleg Adrià Miró. Entornos de Amando Blanquer Ponsoda, baix la direcció de Jerónimo Castelló.
Abans d'acomiadar-nos, volem demanar la presència de la nostra musa Laia Climent Senxermés i el nostre solista d'oboe Jano Blasco Alemany, al que la nostra musa li farà entrega d'un detall. Fins així el concert de l'aniversari de la Unió Artística Musical. Esperem que us hagi agradat. Gràcies per la seva assistència i fins el pròxim.